Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les falles de Gandia són declarades Festa d'Interès Turístic Nacional. Tavernes de la Valldigna presenta el seu llibre de festes. Ròtova ja està en festes i ho podràs veure en Telesafor. Estava mal espera i avui hem conegut la notícia. Ha sigut la delegació de govern la que ha comunicat que les falles de Gandia han estat declarades Festa d'Interès Turístic Nacional. Aquest títol arriba després que les festes josefines de la ciutat van ser declarades bé d'interès cultural en 2015 i reconegudes Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO en 2017. Entre les qüestions que ha tingut el Ministeri en compte per a finalment atorgar aquest títol a les falles de Gandia destaquen actes peculiars com el bateig, com l'adhesió als segells de qualitat SICTET i al Club de Productes d'Experiències Turístiques de Gandia, el caràcter solidari de les falles de la ciutat amb la col·laboració amb diverses entitats de caràcter benèfic i el seu compromís amb la diversitat LGTBI o l'ecologisme. D'altra banda, s'han fixat també els tècnics en què, a més de l'elecció de les falleres majors de Gandia, cadascuna de les 23 comissions tria a les seues representants, les reines de la falla, que la ciutat compta amb un centre d'interpretació de la festa, el Museu Faller de Gandia, o la importància del foc i flama, el llibre oficial de les falles de Gandia, que es publica des de 1974 i que ja va ser reconegut per la Generalitat Valenciana en 2019 com a llibre d'interès turístic. Les falles de Gandia tenen potencialitats i singularitats que les fan úniques i que expliquen i que fan mereixedora a la festa de la nostra ciutat d'eixa distinció. Entre d'altres coses, els actes que són únics, per exemple el bateig, l'arrelament identitari tradicional que suposa una celebració com la del bateig de la nostra ciutat i, per suposat, alguns trets distintius com el Museu Faller, únic entre tots els museus de la festa de la Comunitat Valenciana, o, darrerament, el treball en matèria de diversitat o d'algunes línies que amb èxit fa anys que comença a treballar. Aquestes són algunes de les peculiaritats de les festes de Gandia que han fet possible la declaració, però darrere hi ha anys i anys de treball, tant per part de la Federació de Falles com de tècnics municipals. A més, com han explicat, tant l'alcalde com el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, durant aquest procés es va produir un canvi de normativa que ha alentit el procés. Hem passat per moltes etapes, hem presentat jo crec que un parell de vegades l'expedient i finalment ens sumem a la Setmana Santa constituït aixina les dues festes més importants de la nostra ciutat. No? Amb aquesta declaració, Gandia passa a tindre les dues festes més importants de la ciutat declarades d'interès turístic nacional, la qual cosa segur beneficiarà al municipi. I que aquesta declaració, que ara hem de protegir i de preservar, però això serà una altra història, ens identifica com a una de les ciutats que té les dues grans celebracions, les Falles i la Setmana Santa, ja reconegudes com a festes d'interès turístic nacional, que no és un segell qualsevol. Aquesta declaració és, vos ho assegure, costosa en esforços, però crec que amb uns resultats que paga la pena. I malgrat que encara no es tinguin detalls, des de la Federació de Falles confirmaven que es realitzarà algun acte commemoratiu, possiblement durant el pont d'octubre. Després de conèixer les dades que demostren que aquest estiu ha estat excepcional quant a l'arribada de visitants a la destinació turística de Gandia, el grup popular en el consistori Gandia ha realitzat la seva pròpia lectura. Al mateix temps que feliciten els empresaris del sector, adverteixen que la gestió realitzada pel govern local ha estat francament millorable. El portaveu dels populars de Gandia, el regidor Guillermo Barber, ha justificat aquesta afirmació amb arguments com les dificultats per a desplaçar-se en vehicle privat per la platja de Gandia, la falta de l'accés nord, el mal estat de diversos carrers del districte marítim,
La falta de previsió de les obres en Clot de la Mota, el tancament de la primera línia de la platja, la implantació de la morada amb un afany recaptatori o els problemes que han suposat les obres en l'entorn de l'església de Sant Nicolau. També no podem deixar passar valorar la venida de l'esguince y en el entorno de la iglesia del Grao. Desde luego, esa avenida del esguince que tiene una falta de servicios y, por supuesto, la imagen que damos pésima con restos de obras por todas partes. No creo que esa sea la mejor imagen a dar a nuestros turistas. Almenys Barber considera que no tota la gestió del govern local ha estat negativa, ja que ha posat en valor les celebracions dels festivals musicals, com ara el Pirata o el Mediterrània. Y quería aprovechar, que ya lo hemos hecho estas semanas a través de comunicados, pero quería felicitar al gobierno por, pues bueno, por la celebración de los festivales El Pirata y El Mediterránea. Pero hay que ser justos y hay que reconocer que esto pues bueno, fue una medida que impulsó el Partido Popular. La resposta del govern local ha arribat per part de la titular de Turisme de Gandia, Balbina Cendra. La socialista recorda que la temporada no ha acabat, per la qual cosa, diu, les afirmacions dels populars exerceixen un efecte negatiu sobre els milers de persones que encara estan a la platja de Gandia o esperen vindre en breu. Per a Cendra, el problema que tenen els populars és que els resultats i les xifres d'esta temporada i les anteriors estan per damunt de la mitjana de la Comunitat Valenciana i que Gandia cada vegada més es consolida com un referent turístic de primer nivell al Mediterrani. Del 8 al 17 de setembre, Tavernes de la Valldigna celebra les seues festes majors. Este matí, a les 10, ha tingut lloc un acte que, de manera tradicional, dona inici a esta festivitat. Des del Saló de Plens de l'Ajuntament s'ha presentat el llibre de festes. En la sala han estat presents veïns i veïnes de Tavernes, membres de les associacions del municipi i de la Corporació Municipal. Després de la presentació del llibre de festes, la ciutadania ballera ja ha pogut aconseguir-lo a l'Ajuntament. També es podrà obtindre a la Casa de Cultura. I tot i que avui s'ha celebrat este acte, serà demà quan realment comença la programació, que compta amb diverses activitats destinades a tots els públics. Tavernes mostra totes les seues virtuts tradicionals, culturals i sobretot tot allò que estima la gent del poble, com pot ser la banda de música, els balls populars, també aquest concert que es farà de cantants locals, diverses activitats que s'han fet comptant també amb la col·laboració de les entitats esportives, de Tavernes. Jo crec que les festes majors representen, no?, aquest engranatge de lo que suposa l'activitat anual de les distintes associacions ací a Tavernes. Les festes majors de Tavernes de la Valldigna han comptat amb la col·laboració de les diferents associacions del municipi, tant en la programació, però també en l'elaboració del llibre de festes. Enguany, la seva portada commemora els 140 anys de la banda de música amb una fotografia antiga del mestre Arnau. El llibre de festes ha sigut elaborat comptant en l'experiència dels nostres cronistes oficials, d'Encarna i de Josep, i com no, de diversos veïns i veïnes del nostre poble que han volgut plasmar els seus records en les pàgines del nostre llibre. També vos mostrem la programació del nostre llibre, una programació que ha estat pensada per a tots els públics, per a que tots puguen gaudir del seu espai. Demà, Tavernes iniciarà la seva programació a les 13:30 hores amb un curiós concurs conegut com la Sangonereta del Mercat. Les persones que participen hauran de menjar-se un entrepà de 2 kg. I des de les 7 de la vesprada fins a les 2 de la matinada tindrà lloc la segona edició de la Paella Rock, amb actuació de diferents bandes. Per al dissabte, festivitat del Crist de la Sang, la jornada s'iniciarà amb el Festival de Xarangues, un festival que es podrà veure a Telesafor. Roto va encetar les seues festes patronals. Va ser ahir amb una jornada que va tindre el seu moment central en l'acte de presentació i coronació de la regina de festes i la seua cor d'honor. Emoció i nervis marcaren aquests moments. Clara va viure un somni fer realitat amb la seua coronació per part de la seua antecessora i comença un regnat ple d'actes fins al pròxim diumenge. Avui, dia en honor al Crist de la Fe. Demà serà una jornada dedicada a la Mare de Déu de la Salut. La Divina Aurora tindrà el seu dia dissabte i l'últim dia
estarà dedicat a Sant Bartomeu, unes festes que són possibles gràcies a la gran participació. És una gran vespre i veureu que han preparat moltes activitats a totes les comissions festeres i avui veureu com lluixen també la Regina i la seva cor d'honor, que també han estat treballant tot l'any. I jo crec que això és un dels aspectes més bonics, el treball de germanor i de treball durant tot l'any. Abans de la seva coronació, Clara esperava les portes de sa casa durant la replegada de festeres. Estic molt nerviosa. Anava a preguntar-te, nerviosa, tranquil·la, tenies ganes de que arribara aquest moment? Estava tranquil·la fins que he sentit vindre la música i a dir, ara ja, ja està així tot. Bueno, en para, mos ha dit que és família teua, el que sí, el xiquet ha replegat. És el meu cosí. El teu cosí. Estàs en casa, no? Així tot es queda en casa. Una cosa, tenies ganes de que arribara aquest moment, imagina. Clar, portem tot un any treballant i tot, pues, avui estàvem esperant amb ganes. Bueno, la família està apoyant-te. Ei, sí, està, mira, suposa que està per ahí, no? Tota esta és meua. Tota, som família. I tota eixa també. Les càmeres de Teresafor seguirem acudint a Ròtova durant tota la setmana i podran veure alguns dels millors moments de les seues festes en el programa La Safor en Festes, dimecres de la setmana que ve a les 10:15 hores. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Ja es coneixen els finalistes que s'han classificat en la modalitat de raspall del trofeu Mas i Mas de pilota valenciana. Saley és segon i Brisca s'enfrontaran a Badenes i Sebe el dissabte a Pedreguer. Els primers es van imposar a Ivan i Canari per 25-5 al Trinquet d'Oliva. Una partida llarga i intensa que deixa els olivers com a contendents. Els altres finalistes són Badenes i Sebe, que dilluns al Trinquet de Xeraco guanyaren a Vicent i l'Orge en partida sabatera, 25-0. Cal recordar que este dissabte també tindrà lloc la final en la modalitat d'escala i corda al Trinquet de Pedreguer. En este cas, Francesc i Tomàs II contra Giner i Conillet. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.